La crisi de moment no ha passat factura al món del teatre. L'obra que va tenir més espectadors va ser Spamalot dels Monty Python, amb prop de 190.000. El teatre musical ha aconseguit mantenir el seu públic fidel. De fet, La Bella i la Bèstia va ser la segona obra més vista. En total, els teatres de Barcelona van tenir més de 2,5 milions d'espectadors, un 1% més que la temporada 2007-2008, i les sales de la ciutat es van omplir de mitjana gairebé un 55%. La nostra opinió és que el sector pot encarar amb un optimisme prudent. Està clar que el sector ho pensa. Augmenten l'any que ve, la temporada que ve, els espais teatrals. S'obre pràcticament ja a l'Almeria Teatre i cap a final d'any a l'Artèria Paral·lel. Cal destacar també la bona acollida que ha tingut el nou Teatre Goya, que s'ha colat directament a la posició número 5 d'espectacles més vistos amb Els Nois d'Història.